Ens deim coses. Amb Joan Guasp, Aitor Pérez i Guillem Casals. Queda molt poca perquè se celebris Halloween, o el que nosaltres celebràvem aquí abans, que era la castanyada, i era per saber si tu primer ho celebraves i si aquest any amb Covid ho celebraràs d'alguna manera diferent. Això és cosa dels lots perquè juguin junts i tot això, però com està la cosa val més que no... I per exemple, això que feien de tocar les portes truco-trato, això evidentment no pot ser. No, no, fora, fora, tot això. A no ser que se desinfectin les mans abans de tocar i després de tocar. Però ara vas per tot i t'has de posar aquell líquid per desinfectar, però tu d'ell d'aquí un parell d'anys saps que mos diran? Que tenim les mans arruades. O una pastilla de sabó damunt i una botella d'aigua. O una dutxa portàtil. Això és cada dia. I està que seva vol estar tranquil, no està perquè... Quan no venen el testigo de Jehovà, venen aquests altres. Si no, en venen uns altres i estàs tot el dia tocant les portes. Estàs preparant alguna cosa o amb el Covid decidiràs, mira, aquest any no feim Halloween? No, estarà segurament, serà... nosaltres feim, però estarà tallat el tema per el tema d'això. Però qualque cosa de fer per la nina. Però està difícil, així que no sé, el tema familiar no se l'on celebrarà molt a la nostra. Potser feim una festa per Zoom, per Skype, per WhatsApp. Sí, podria ser una opció. Si algú de nosaltres està confinat i no pot acudir a una reunió de menys de 6 persones, pues seria una opció viable, sí. Fer-ho com sempre, però sóc responsable de totes les mesures de seguretat, no? Clar, podríem dir, per exemple, pintar-nos aquestes mascaretes unes cares rares i mira, ja ho estàs celebrant. Sí, seria totalment una opció. Sí. Bueno, no lo voy a celebrar. Directament no ho celebraràs? No ho celebraré. No hi ha cap opció de dir, bé, si ho celebram d'alguna manera... No, creo que tengo una nina en casa, pero no. Hem estat xerrant amb gent i han sortit algunes propostes, com per exemple fer, en comptes de truco o trato per les portes, fer-ho amb videotrucades de WhatsApp. Creus que això podria ser factible, vestir-se, cridar a qualcú a l'azar i dir truco o trato? Bueno, yo personalmente no lo voy a celebrar porque no creo que es el momento. Pero bueno, ideas hay, ¿no? He escuchado algunas ideas y la verdad es que es interesante, pero yo no lo voy a celebrar. Tampoc és una festa que celebrem molt. No és molt d'aquí i estem més acostumats a celebrar les verges, una altra festa. Però bueno, suposo que a l'escola faran alguna cosa, sí. I a ca nostra, torrant castanyes? Les compram. Les compreu ja torrades? Sí, exacte, sí, exacte. Això sí. Nosaltres tenim un parell d'idees que hem creat per ajudar la gent a celebrar tant la castanyada com el Dia dels Morts com Halloween, però a ca nostra. I per exemple, una és el túnel del terror, que és moure un poc el sofà i allà com a mínim les teranyines ja les tenim assegurades. Com ho veus això? Podria ser una activitat familiar factible? Podria ser. A vegades amb els nins poses un llençol i te fas ja un bon túnel, eh? I amb les teranyines... Creemos que ahora estamos preparados para vivir una fiesta de Halloween, con los problemas tan tremendos que tenemos. Claro. ¿Y la Navidad? ¿La Navidad la vas a comparar con Halloween? No, bueno, pues con la castañada. ¿Me vas a...? Por favor, ¿eh? Tengamos un poco ya de respeto, ¿eh? Pero, ¿cuál es la diferencia? No, primero no es nuestra. Bueno, no es nuestra. No la hemos acoplado más. La Navidad tampoco. ¿Eh? La Navidad es de todos los cristianos católicos, de todo el mundo entero. Vale. Creo que tú, algún antepasado tuyo, también celebraba la Navidad. No, yo celebro la Navidad. El que tú no la celebres... Por los regalos. Regalos fets a mà, hechos a vale, mano. De corazón, sí. De corazón, vale. Ens deim coses, els dimecres a IB3 Ràdio.